L'infopodcast. Sant Cugat en 3 minuts. Bon dia, us parla Eina Ruiz Casanovas. Aquest dimarts 25 de febrer de 2025, des de Ràdio Sant Cugat, us resumim les informacions més destacades que heu de saber per començar el dia ben informats. Avui, obrint la pàgina web, trobareu una entrevista molt interessant sobre un dissenyador. Mariano Tazzioli fa anys que dona vida a alguns dels personatges més icònics de l'animació. Aquest dissenyador de personatges 3D santcugatenc ha participat en projectes guanyadors d'Oscar i Emmy i ha treballat per a gegants de la indústria com Disney, Netflix i DreamWorks. Les seves creacions es poden veure des de Grum i Villano Favorito 4 fins al capítol Hibaro de Love, Death and Robots. Ara, amb l'estrena de la nova sèrie Tu amigo y vecino Spider-Man, disponible a Disney+, Tazzioli explica en una entrevista al magazín Faves Comptades com ha estat treballar en un projecte que ret homenatge als còmics clàssics d'Amazing Spider-Man i per què creu que personatges com Spider-Man o Superman són els nous mites de la nostra era. Pots llegir l'entrevista completa a www.cugat.cat. De les altres notícies del municipi, segurament la més destacada és la següent. El nou servei de recollida de neteja i recollida de residus es posarà en marxa pròximament, tal com confirmava durant el ple de febrer la tinenta d'Alcaldia de Gestió Urbana, Cristina Paraire. Després que el Tribunal Català de Contractes desestimés el recurs presentat per l'empresa Pretzero, el següent pas és adjudicar el contracte. Un contracte que ha aconseguit la UT Valoriza Acciona per un període de 10 anys i un pressupost anual de 13 milions d'euros. Cristina Paraire detalla com implementaran el servei i el donaran a conèixer a la ciutat. També el propi plec contemplava unes campanyes per donar a conèixer a la ciutadania tots aquests nous serveis i, evidentment, per part en aquest cas de l'àmbit, ja vam dir que és un tema prou important com per poder explicar en els diferents consells de barri, i així ho hem parlat. D'entre els canvis que hi haurà amb el nou contracte, una de les apostes és la retirada dels contenidors soterrats i l'increment del nombre de containers de recollida selectiva. També es posaran en marxa compostadors comunitaris als barris allunyats del nucli urbà i es garantirà que el servei de recollida de residus funcioni tots els dies de l'any. Abans d'acabar, us recomanem un acte que tindrà lloc avui a Sant Cugat. Així, a les 5 de la tarda i a les 7 de la tarda tindrà lloc a l'Ateneu l'òpera Entre copes, Requiem de Wolfgang Amadeus Mozart. L'Infopodcast és una producció de Cugat Mèdia en col·laboració amb La Xarxa.